Com era la teva vida fa 25 anys? Em vaig casar, vaig acabar la mili, feia 4 anys. Aquest taller ja feia anar des de l'edat de 21 anys. Em tocava treballar moltíssim. Els altos abans eren d'una manera i ara, doncs, esclar, no tenen res a veure. Amb suspensió, amb direcció, què va? Això ha fet un tomb. Àngel, com recordes el naixement de TV3? Bueno, esclar, és que sempre en castellà, i de cop i volta engegaves a televisió i ho veies en català i et semblava que era impossible allò, perquè quan t'ho donaven n'és de Madrid era una cosa i esclar, explicat aquí n'és una altra, com moltes coses. Això ha passat n'és de futbol i moltes notícies, que assabentats d'una manera, assabentats d'una altra, penses, bueno, t'ho han girat una miqueta. Crec que hem arribat molt amunt i penso que hi ha molt a fer. I què és el que més t'ha marcat? El que recordo és d'en Puyal, per exemple, retransmetia un partit de futbol, doncs en Puyal era en Puyal perquè hi posava la seva salsa. I ara, un desig d'aniversari per TV3. Continuïtat i endavant.